fet, el que s'està complint d'alguna manera és el que havien avançat la gent del Servei Meteorològic de Catalunya i els experts d'aquí, no? Que és que tindríem un estiu més plujós del normal i també amb les temperatures més baixes de la mitjana. Però afortunadament això no està repercutint, entre altres coses, en el turisme, ni tampoc en l'afluència i en la normalitat de les festes populars com aquesta del barri de Gràcia. Aquest any ens han donat el primer premi del concurs de guarniments. Estem molt contents perquè és el segon any consecutiu que guanyem aquest primer premi. I, bueno, portem tota la setmana celebrant-ho. Quan ve una autoritat del tipus del senyor Montilla, és espectacular el despliegue que n'hi ha de mitjans de comunicació, de seguretat i molt, molt distès, molt, molt col·loquial, hi havien els seus fills, vull dir que tot molt normal. Bueno, nosaltres som de l'Associació de Figurants de Catalunya, que estem aquí a darrere a l'Hotel Entitats, que tenim a nosaltres la sede, diguéssim, el despatx, no? I llavors cada any col·laborem en les festes de Gràcia, aquí en el carrer aquest de Providència. He intentat que dibuixessin una miqueta perquè els nanos que venen aquí a fer d'això pues, tinguessin un, no sé, un estímul. Això va molt bé per jugar, eh? Bona tarda, bona tarda. No està malament, hem aconseguit aquest any un segon premi d'honor per darrere del carrer Verdi i el premi especial a la il·luminació i també el premi especial que dona les colles de Sant Medí, un premi que es diu Dolça Festa, que vol ser el carrer que doni unes connotacions més de dolçor, de comoditat, d'entorn agradable. Aquest any, per primera vegada, hem tingut la primera visita oficial d'un president de la Generalitat de Catalunya a la plaça Rovira, cosa que doncs, a mi personalment i sé que el meu equip de gent doncs, ens han donat una alegria i estem molt honorats per la visita del molt honorable. Si només són aquestes quatre gotes i la gent vindrà, segur que poden ser quatre gotes. Sí.